Bé, doncs, us donem la benvinguda a aquesta nova càpsula del projecte Elbit. I en aquesta ocasió, la Judit Raigal i jo mateixa, Mireia Vargas, us volem presentar el videojoc que hem creat en el marc d'aquesta associació estratègica. El nostre col·lega Jordi Arnal, de Caneda Games, ja us ha explicat en un altre vídeo com instal·lar-lo, com descarregar-lo, com començar a jugar. O sigui que realment en aquest vídeo el que us presentarem és el potencial educatiu d'aquest recurs i com el podeu fer servir a l'aula. Suposo que si ja l'heu provat o si heu vist el vídeo del Jordi, ja sabeu que el videojoc té lloc a un institut i presenta diferents situacions en què l'alumnat se li demana que faci d'intèrpret o de traductor. Nosaltres en diem intermediació lingüística per part de menors, no? Són aquestes tasques de traduir i interpretar que fan els joves en diferents àmbits, no? I en aquest cas ens centrem en l'àmbit educatiu. I per què posem l'èmfasi en aquestes activitats d'intermediació lingüística? Doncs bàsicament per diferents objectius, no? Però en primer lloc per mostrar, no? Perquè el videojoc pugui servir per mostrar aquestes situacions com una realitat de la vida quotidiana de molts joves, que a vegades se senten estranys per haver de fer això, però que en realitat estan fent una cosa que fan milions de nanos arreu del món. També per promoure, no?, que es pugui conèixer millor què implica la intermediació lingüística per part de menors, perquè sovint pensem que és només anar a fer una petita ajuda lingüística en un moment puntual, però molt sovint això implica, doncs, deixar d'estar jugant amb els companys o haver de trobar-se en situacions complicades, i una mica el videojoc també pretén conscienciar, no?, sobre aquesta gran diversitat de situacions en què es pot requerir a un jove que faci d'intèrpret. També vol, en aquesta línia, no?, proporcionar situacions que permetin una anàlisi, una discussió, i que es puguin fer servir, doncs, per una pràctica reflexiva a l'aula, no?, que pugueu partir d'aquestes situacions i establir un debat amb el vostre alumnat, per exemple. També vol celebrar el plurilingüisme que tenim a les nostres aules, no?, i conscienciar que existeix, no?, aquesta diversitat lingüística a l'aula, i que a vegades passa desapercebuda, però que és una gran riquesa, no? I també proporcionar recursos o estratègies als joves que estan fent tasques d'intermediació lingüística en aquests àmbits, no?, perquè puguin expressar com se senten, les seves emocions, una mica perquè puguin posar nom a aquestes emocions i els pugui ser més fàcil compartir-les amb adults del seu entorn. Aquest seria una mica l'objectiu grosso modo del videojoc, però ara la meva companya Judit us ensenyarà una situació concreta perquè pugueu veure-ho més en el sentit pràctic. Exacte. Gràcies, Mireia. Veurem un exemple d'un dels escenaris del videojoc perquè pugueu veure com funciona. Aquesta és la interfície quan entrem al videojoc, i abans de veure l'escena m'agradaria ensenyar-vos que, tal com segurament ja sabeu, el videojoc és multilingüe, i per triar la llengua en què voleu jugar heu d'anar a opcions i seleccionar-la. D'acord? El joc està disponible en anglès, en alemany, en italià, en castellà i en català. Som-hi! Començarem una partida nova. I quan entrem al videojoc, el jugador es troba en un institut. Entrem a l'institut i el joc està organitzat en una setmana escolar. Ens dona una benvinguda, ens explica com funciona el videojoc i ens dona unes breus instruccions per aprendre a navegar-hi. Sempre tenim una fletxa aquí a la part inferior que ens ajuda a avançar en les explicacions. En tot moment, el videojoc ens explica en quina zona de l'institut som, ara mateix som al pati, i per navegar simplement hem d'anar a fer clic al punt on volem avançar. Aquí a l'extrem inferior dret hi tenim un petit mapa que ens ajuda a veure per on estem anant. És molt útil perquè sempre ens indica en cada dia de la setmana on podem trobar un dels escenaris, un dels reptes que hem de resoldre, que sempre apareixen indicats amb aquesta I, que també veiem aquí.
hem de tenir en compte que el joc sempre tenim aquí dalt l'agenda que ens permet anar directament al dia de la setmana que volem i accedir a les tasques, que és com s'anomenen el joc, a dins del joc aquests escenaris, aquests reptes que hem d'anar resolent. Si us sembla bé, triarem una d'aquestes tasques i entrarem i veurem com hi podem jugar. Quan fem clic a la tasca, l'escenari directament ens porta a l'espai on comença aquest escenari, aquesta situació que hem de resoldre. Sempre hi ha una petita introducció que ens explica què passa i amb què ens trobarem. En aquest cas, per exemple, ens trobem que la nostra mare no parla anglès i avui té una reunió amb la nostra mestra. Ens criden, nosaltres, que som el personatge principal, perquè necessiten que interpretem tot allò que passa en aquesta reunió. A la imatge veiem clarament els personatges i crec que cal destacar que és un joc que busca la pluralitat i en cada un dels escenaris sempre som un personatge diferent. En cada un dels escenaris hi ha llengües diferents i sempre som una persona que es troba en una situació que va variant. Un cop ens explica el que hi passa en aquest escenari, fem clic a següent i comencem. Els diàlegs sempre apareixen a la part inferior de la pantalla i sempre veiem qui parla i què està explicant. Per exemple, aquest escenari comença amb la mestra, amb aquesta professora, que dona les gràcies a la mare de la Saira, que és la personatge, el personatge principal que som nosaltres, i li pregunta com està. Veiem que la Saira contesta, però ho fa en una altra llengua. I en el joc això sempre s'indica. Dins de la bafarada tenim la llengua que no és la del joc, que en aquest cas és el català, i sempre a la part inferior hi tenim la traducció perquè puguem seguir el joc. D'aquesta manera representem aquesta diversitat lingüística i sobretot exemplifiquem de forma molt visual el fet que en aquest cas aquesta intervenció de l'estudiant, la professora, la mestra no l'està entenent. Avancem en el diàleg i ens va introduint en el tema, en el repte que al final haurem d'intentar resoldre o sobre el qual haurem de reflexionar. La mestra ens pregunta, nosaltres, que som el personatge principal, si la nostra mare no parla català. I ens fa l'explicació, ens diu que no en sap. I llavors és el moment en què la mestra ens demana que traduïm tot allò que passi en aquesta reunió. El diàleg continua i ens explica que en aquesta reunió parlarem del progrés de l'alumne. Demà l'estudiant ho explica, seguim avançant en el diàleg i passem a la següent part de l'escenari. En tots els escenaris, en tots aquests reptes que ha de resoldre el jugador, sempre hi ha jocs integrats. Hi ha jocs de dos tipus. D'una banda, tenim jocs que el que busquen és simplement que el jugador s'ho passi bé, és a dir, que siguin jocs distrets, que hi hagi aquesta idea de fer que el videojoc sigui lúdic, no? En canvi, després hi ha altres jocs que el que intenten és introduir conceptes, idees, i són jocs més vinculats a matèries dels estudis, per exemple. I sempre estan integrats. En aquest cas, en aquest primer escenari, ens trobem que el personatge entra al despatx de la mestra i es troba amb un pòster. I aquest pòster el que fa és introduir un d'aquests primers jocs, que en aquest cas veiem que és un joc on es demana que intentem relacionar els noms d'aquestes parts de l'ull. Llavors, nosaltres com a jugadors el que hem d'anar fent és arrossegar els noms fins a trobar la part on ha d'anar aquest nom. Llavors, sempre que tenim jocs, és important destacar que hi ha un temps que ens va avisant de quanta estona estem jugant en aquest joc en concret, i a la majoria de jocs també hi ha sempre una opció de resoldre automàticament per si volem avançar-lo o si hi ha alguna part que no, en aquell moment no podem resoldre. En aquest cas, el resolem, ens ensenya la resposta, és a dir, podem veure quin és el resultat correcte i llavors continuem en l'escenari. Sempre que acabem un d'aquests jocs ens dona una puntuació i sempre ens dona, ens proposa un fun fact, una idea interessant
sobre que sempre que estigui relacionada amb el joc que acabem de jugar. En aquest cas, per exemple, ens explica que si sabíem que els ulls poden fixar, que els ulls es poden fixar en 50 objectes cada segon. Un cop hem fet aquest primer joc, seguim en la situació en què estàvem. Ara ja som dins del despatx, amb la mestra, i ens demana la mestra que preguntem a la nostra mare si té algun dubte, si vol fer alguna pregunta. Com abans, veiem que la intervenció de l'estudiant és en la seva llengua i a sota hi tenim la traducció. A mesura que avança l'escenari, en aquest cas, en cada un dels escenaris en què es troba el jugador en aquest institut, com ja ens ha dit la Mireia, té reptes i proposa situacions diferents, veiem en aquest cas concret que el que passa és que l'estudiant se sent incòmode perquè en totes aquestes intervencions la mestra s'està dirigint a ella i no a la mare. Continuem amb el diàleg i llavors arriba un moment en què la mestra li diu a l'estudiant, a ella i no a la mare, que si ha parlat ja la seva mare d'una mala nota que té en un examen. La noia li diu que no i llavors és en aquest moment on al jugador se li presenta un dels punts de reflexió. Com us deia, l'estudiant se sent incòmode perquè està tenint aquesta reunió amb la mestra on estan parlant del seu progrés i la mestra li està parlant a ella directament en comptes de parlar amb la seva mare. Aquest és el moment en què la Saira ha de decidir què sent, què pensa i ha de resoldre aquest dubte. Llavors, té tres opcions en aquesta situació. Ella es planteja si potser ha de seguir traduint, interpretant, però intentar que la mestra s'inclogui a la conversa directament, que la mestra inclogui a la mare a la conversa directament. Es planteja si potser, que és aquesta segona opció, el que hauria de fer és dir-li directament a la mestra que ella no vol traduir més en aquest tipus de reunions, que no s'hi sent còmoda, o, per últim, si vol triar una opció que fa una barreja de les dues opcions anteriors. Seguir traduint, seguir participant en aquesta situació, però dir-li directament a la mestra que se sent incòmoda perquè no s'està adreçant a la seva mare, sinó que s'està adreçant a ella. Què faríem aquí en aquest cas? Mireia, què et sembla? Què creus que ha de fer la Saira? Doncs no ho sé, però jo em poso a la seva pell i és veritat que seria molt, molt incòmode, no? Tenir la mestra parlant directament amb mi i no adreçant-se a la mare quan és una reunió de pares, no? Uh-huh. Essencialment. Per tant, jo potser optaria per la tercera opció, no? D'intentar ser franca amb la mestra, però m'agradaria molt saber si algun adolescent, en aquest cas, també triaria això o li faria vergonya. No sé, provem la tercera, Judit, què et sembla? Som-hi. Provem que la Saira decideixi seguir traduint, però que li expliqui a la mestra que s'està sentint incòmode en aquesta situació. Som-hi. Llavors, ella es torna a dirigir a la Saira, però en aquest moment llavors la Saira li diu que a vegades sí que li parla a la seva mare del seu rendiment, però, és a dir, continua traduint, però preferiria que li fes aquestes preguntes a la seva mare. I a més li explica que li demana perquè es sent incòmoda, perquè no s'està mirant la seva mare, sinó que se la mira ella i això fa que se senti exclosa. La mestra agraeix la sinceritat de la Saira, li diu que no se n'havia adonat i li comenta que complicada la situació comunicativa. En aquest cas, en aquest joc, el repte s'acaba aquí. I llavors, sempre que hi ha un escenari, hi ha un joc com hem vist abans, un joc més lúdic, i després sempre a l'acabar el repte, que en aquestes respostes que hem comentat amb la Mireia no hi ha ni bones respostes ni respostes incorrectes, sinó que es tracta de treballar-les i reflexionar-hi, intentar posar-se a la pell d'aquest estudiant, d'aquest alumne, i veure què faria en el seu lloc. Quan s'acaba el repte, sempre hi ha un joc nou. I en aquest cas és un joc que ens dona opció a guanyar un adhesiu. En cada un dels escenaris hi ha un joc d'aquest tipus, és a dir, un joc amb un adhesiu que podem guanyar si resolem correctament el joc,
I al final del videojoc el que podem fer és acumular tots aquests adhesius per veure si completem la col·lecció. En aquest cas, per exemple, es tracta de resoldre una pregunta. Ens trobem encara al despatx de la directora, perdó, de la mestra, i hi ha un cartell on hi posa Namasté. I el dubte que, o la pregunta que es planteja el jugador és: quan es diu Namasté a algú altre, què s'està dient? Què et sembla, Mireia? Què vol dir Namasté? Que estem d'acord amb el que es diu? És una forma de saludar? Vol dir simplement que et deixin en pau o diem Namasté quan marxem de casa? Què et sembla? Quina triem? Ara farem una mica de trampa i faré veure que no ho sé, d'acord? Com que sempre ho diu la gent que fa ioga, potser és això, que vols que et deixin en pau per poder-te... Jo crec... Entrar, oi? Jo crec que sí. A veure si guanyem l'enganxina o no. Vaja, doncs no. Ara sí que... Quina sorpresa. Doncs no, ja m'he equivocat i sembla doncs que Namasté es diu quan saludem. Ja ho sabem per la pròxima, Mireia. Prenem nota. Llavors s'acaba el joc i hem tingut mala sort en aquest cas, no ho hem encertat i, com us deia, no hem guanyat l'enganxina. Si l'haguéssim guanyat, aquí veuríem una d'aquestes enganxines, d'aquests adhesius ja col·locats i continuaríem en els escenaris per continuar ampliant la col·lecció. Fem clic a següent, s'acaba l'escenari i tornem a ser a l'institut. Ja podem continuar navegant per l'interior de l'edifici o podem tornar a anar a l'agenda i triar directament un altre dels escenaris amb què volem jugar. Deixaré de compartir. Doncs... Sí, endavant, Mireia. Gràcies, Judit. Jo crec que ha anat molt bé, no?, veure des d'una perspectiva pràctica ben bé en què consisteixen les diferents situacions. També comentar que cada situació és diferent i que en aquest cas hem vist doncs, l'alumne no?, que se sentia malament perquè havia d'interpretar en una reunió entre la professora i la mare i hi havia aquest punt d'incomoditat, no?, però que en altres casos, per exemple, trobarem l'alumne que li demanen que ajudi a un altre alumne nouvingut i que se sent una mica sobrepassat o sobrepassada, no?, per la situació, per haver d'interpretar tan sovint, o en altres casos serà una retrospectiva, un alumne que diu: mira, tal, s'ha enfadat amb mi perquè l'altre dia vaig haver d'interpretar una cosa dolenta sobre ell o sobre ella. Per tant, realment hi ha situacions molt diverses i l'objectiu és que es pugui parlar d'emocions, que es puguin normalitzar les situacions, no normalitzar en el sentit de promoure, sinó de mostrar la quotidianitat d'aquesta mena de situacions, que no per això vol dir que totes hi estiguem d'acord que s'hagin de produir, no? Perquè no s'ha d'oblidar que existeix una figura professional, no?, que és l'intèrpret dels serveis públics o el mediador intercultural, que també podria intervenir en aquestes situacions. Llavors, si el que voleu és una guia, una orientació una mica més concreta de com treballar situacions específiques, hem creat un companion, no?, una guia de joc. De moment està disponible només en anglès i la teniu en la mateixa web d'Elbit, que trobareu aquí a la descripció del vídeo. I llavors, en aquesta guia el que trobeu és una descripció de cada escenari, a les tres opcions, que són les tres o quatre opcions que sol tenir el jugador en aquest moment de replantejar-se, no?, una situació, de fer una pràctica més reflexiva, i llavors també una guia, unes orientacions, uns consells, no?, sobre com promoure el debat a l'aula. No? Doncs en aquest cas, doncs, promoure, en aquest cas que hem vist, no?, com se sent la mare, com t'hauries sentit tu si fossis l'alumne, has viscut alguna situació similar, en algun moment t'has trobat en una situació d'aquest tipus, quina solució has triat, per què, no?, i llavors d'alguna manera promoure, no?, aquest debat a l'aula. En alguns casos sí que us donem com idees més prescriptives, no?, doncs, per exemple, hi ha una situació en què cal portar un alumne a l'hospital, hi ha un alumne que s'ha fet mal i es demana a un altre alumne si pot anar a l'ambulància, no?, i en aquest cas sí que hi ha una proposta més prescriptiva, no?, des de la guia de joc, que diu: home, en aquest cas
precisament caldria un intèrpret professional, no? Perquè és una situació que àmbit sanitari sobrepassa les competències, no?, que pot tenir un alumne, i a més el posa en una situació com molt delicada i molt complicada. Però en molts casos, realment, no, sobretot en les preguntes que es fa en el jugador, no hi ha respostes correctes o incorrectes, sinó que simplement és que les pugueu fer servir per comentar i per fer activitats de debat, per exemple, en una hora de tutoria que tingueu a l'aula o en algun moment, no, de reflexió. També permet parlar molt del multilingüisme, del plurilingüisme, de què suposa això a l'àmbit educatiu, no? Promoure la percepció del plurilingüisme com un aspecte positiu dels instituts. I finalment també comentar-vos que paral·lelament, com potser heu vist també si heu consultat la nostra pàgina web, hem creat un manual adreçat a docents amb tot d'activitats per treballar la intermediació lingüística per part de menors a l'aula, però no només això, sinó també aspectes relacionats amb plurilingüisme, traducció, diversitat cultural. Per tant, el manual també serveix molt bé per acompanyar, no, el videojoc i per tenir una idea més panoràmica. Si, per exemple, dieu, ostres, això em sembla molt interessant, m'agradaria fer un projecte de curs sobre aquest tema, doncs que sapigueu que teniu tot un seguit de recursos i activitats que podeu utilitzar i que esperem que us siguin útils, us facilitin la feina, no?, i que sobretot permetin, doncs, que es parli d'aquest tema i que els joves, no?, doncs, sobretot els que es troben fent aquesta tasca, però també els companys, no?, que no l'han fet mai, que l'han vist com una cosa de, ui, això ho fa el tal o això ho fa la qual, doncs que vegin que, ostres, si jo per algun motiu hagués d'emigrar, potser em tocaria fer-ho a mi, com em sentiria, no?, i empatitzar una mica més amb aquests companys que ho estan fent. I fins aquí aquesta càpsula. Esperem que us sigui útil.